Hola, què tal? Molt bona nit. Catalunya va registrar el màxim històric de trasplantaments d'òrgans durant l'any passat. Els hospitals catalans van realitzar un total de 908 operacions, 61 més que l'any anterior. En el cas concret de Terrassa, a la nostra ciutat hi van haver 5 donacions de cadàver, totes elles a mútua. Us ampliem de seguida aquesta informació, però avui també parlarem de més coses. Sumari i comencem. Metges de Catalunya reclama ampliació a 24 hores de les unitats d'hemodinàmica, de mútua i dels hospitals de Lleida i Girona. Són els tres únics referents al codi infart que encara funcionen a temps parcial. L'Ajuntament reparteix 38.000 euros en ajuts a estudiants i projectes educatius. En total s'han atorgat 37 beques, dues menys que l'any passat, i tres subvencions a projectes, una més que en l'edició anterior. Mientras te desvistes és el segon treball de Juan Luis Rubio, el poeta cuántico, que es presentarà en un concert a la Nova Jascaba. Avui l'alcalde ha rebut el cantautor. L'onzena jornada de Lliga, la divisió d'honor masculina de waterpolo, conclou demà amb el partit entre el Mataró i el Club Natació Terrassa a la capital del Maresme. L'objectiu dels de Dani Nar és guanyar en un escenari sempre complicat per a ells. Dues victòries en els últims 9 partits i recupera així la segona plaça que ocupa el Mediterrani. L'assessoria Vall Paradís debuta demà a l'Europa Cup, la màxima competició continental de corfbol que es disputa a Bèlgica. L'equip agarenc no descarta lluitar per les medalles i fer història per al corfbol català. Catalunya va superar els 900 trasplantaments l'any passat, segons dades de l'Organització Catalana de Transplantaments. De mitjana es van fer 29 donacions per cada milió d'habitants. La donació de cadàver, en el cas de Terrassa, va haver-hi 5. La mitjana catalana està per sota de la resta de l'Estat, però per sobre de l'europea. Catalunya va registrar el màxim històric de trasplantaments d'òrgans el 2014. Els hospitals catalans van realitzar un total de 908 operacions, 61 més que l'any anterior. Els trasplantaments que més han augmentat són els de ronyó, amb 604 intervencions, que suposa un augment del 12%, i els de cor, amb 56 intervencions i un augment del 7%. Els trasplantaments pulmonars es mantenen, se'n van fer 67, dos més que l'any anterior. I també el de pàncreas es manté més o menys igual, se'n van fer 19, tres més que el 2013. Sí que baixen els trasplantaments de fetge, que es redueixen d'un 3%. A Catalunya es fan 29 donacions per cada milió d'habitants. La donació de cadàver va ser de 218 casos. A Terrassa n'hi va haver 5, tots ells a mútua. La mitjana catalana està per sota de la resta de l'Estat, però per sobre de l'europea. La mitjana d'edat dels donants de cadàver vàlids són 57, quasi 58 anys. El 26% tenen més de 70 anys. Fa poques setmanes hi va haver un donant de 86 anys que es van fer l'extracció dels dos ronyons, que es van col·locar i estan funcionant perfectament. Vull dir, que es diu cada vegada els criteris de donació, es diuen criteris expandits, tenim més coneixement científic i es poden utilitzar òrgans que anys enrere no utilitzàvem. Això ens permet també augmentar el nombre de trasplantaments. Malgrat aquestes xifres, es treballa per millorar l'activitat de donació a Catalunya. D'una banda, es continua la tasca per optimitzar la donació en situació de mort encefàlica, així com la conscienciació social per disminuir els casos de negativa a la donació. Continuem parlant de temes relacionats amb la salut. El Sindicat Metges de Catalunya està pressionant el Departament de Salut de la Generalitat perquè ampliï a les 24 hores del dia el servei de la unitat d'hemodinàmica de mútua de Terrassa i d'altres hospitals. La demanda es produeix després que aquestes passades festes un home de 76 anys va morir d'infart durant el trasllat a Barcelona perquè a Tarragona no va poder ser atès. El Sindicat Metges de Catalunya reclama a la Generalitat que ampliï a les 24 hores del dia el funcionament de les unitats d'hemodinàmica de mútua de Terrassa i també dels hospitals de Lleida i Girona. Són els tres únics dels 10 referents a Catalunya del codi infart que encara funcionen a temps parcial només 12 hores al dia.
En el cas de la Mútua, els caps de setmana està completament sense servei i només obre de 12 del migdia a 12 de la nit de dilluns a divendres. Precisament aquesta setmana el conseller Boi Ruiz ha anunciat que s'ampliaria 24 hores el servei d'hemodinàmica de l'Hospital Joan XXIII de Tarragona, que fins ara només anava al 50%. L'ampliació arriba després que el dia de Nadal morís d'infart un home de 76 anys durant el trasllat a Barcelona perquè a Tarragona no va poder ser atès. Aquests dies diverses entitats tarragonines han pressionat el Departament de Salut en aquesta mateixa línia. A principis d'any, el mateix conseller va anunciar també l'ampliació del servei dels hospitals Josep Trueta de Girona i Arnau de Vilanova de Lleida. Cap novetat sobre la Mútua de Terrassa, que previsiblement serà l'únic hospital de referència del Codi Infart que funcionarà a temps parcial. Els 6 hospitals a l'àrea metropolitana que formen part del Codi Infart ja tenen el seu servei hemodiàlisi obert les 24 hores al dia. Canviant de tema, ha ingressat a la presó 3 membres d'un grup criminal especialitzat en robatoris a empreses pel mètode del botró. Als detinguts se'ls imputen 22 robatoris amb força a empreses de la nostra comarca i també del Baix Llobregat i Vallès Oriental. El valor total sostret és de 100.000 euros, a més de diversos dispositius electrònics. Agents dels Mossos d'Esquadra han detingut 3 homes d'entre 33 i 42 anys, de nacionalitat kosovar i veïns de Santa Coloma de Gramenet, Salt i Barberà del Vallès, com a presumptes autors de 22 robatoris amb força a empreses. Els delictes van tenir lloc a diverses localitats del Baix Llobregat, Vallès Oriental i Vallès Occidental. El passat 28 de desembre es va dur a terme el dispositiu a diverses localitats, concretament a Cornellà del Llobregat, Santa Coloma de Gramenet, Barberà del Vallès, Sabadell i Salt, que va possibilitar la desarticulació del grup. Durant aquesta acció, els agents van localitzar eines i estris utilitzats en els robatoris, diners en efectiu i diversos dispositius electrònics i objectes relacionats amb les diverses denúncies presentades. Els arrestats els imputen els delictes d'organització criminal, robatori amb força, robatori de vehicles i falsificació documental. El jutge ha decretat l'ingrés a presó dels 3 detinguts i ha decretat un ordre de crida i detenció per als altres 2 integrants de l'organització criminal. El col·lectiu Solidaritat Antirepressiva de Terrassa ha denunciat a través d'un comunicat la lentitud amb la qual està actuant la justícia 3 mesos després de fer-se el judici a l'Audiència de Barcelona pel cas de Jonathan Carrillo. El 29 de setembre de 2014 va finalitzar el judici a 4 policies municipals de Terrassa acusats presumptament d'haver ocasionat la mort 5 anys abans de Jonathan Carrillo, un jove de 26 anys. Solidaritat Antirepressiva considera que no hi ha hagut prou d'haver d'esperar 5 anys perquè es fes el judici, sinó que, a més, ara la sentència s'està retardant en excés en comparació amb altres casos on diuen, per exemple, els acusats són membres dels moviments socials. Que teniu senyal a dalt. Marxem ara fins a la Mancomunitat, entre Sabadell i Terrassa, on els majoristes de Mercavallès veuen en la reforma d'aquest mercat la dinamització del negoci. Amb aquesta actuació, l'Associació de Majoristes veu satisfeta una de les seves principals reivindicacions dels últims anys per tal de mantenir un mercat dinàmic en un enclavament estratègic. L'Associació de Majoristes de Mercavallès considera imprescindible realitzar el projecte de reforma prevista en el mercat a l'engròs que hi ha entre Terrassa i Sabadell. Per a l'entitat de comerciants, la reforma que es farà aquest any assegura la continuïtat del centre de distribució d'aliments frescos i en reforça la seva competitivitat. Amb una inversió de 500.000 d'euros a través del Consell Comarcal, la reforma preveu actualitzar les instal·lacions, canviar la imatge comercial i millorar l'estalvi de consum energètic. Amb aquesta actuació, l'Associació de Majoristes veu satisfeta una de les seves principals reivindicacions dels últims anys per tal de mantenir un mercat dinàmic en un enclavament estratègic. El projecte, ara en fase d'adjudicació, preveu la substitució de l'enllumenat per punts de llum LED, la renovació dels sanitaris per a l'estalvi d'aigua i la substitució de la xarxa elèctrica de baixa tensió. A l'exterior, revestiran de nou les façanes i s'adequarà tot l'edifici a la normativa actual de seguretat. També senyalitzarà tot l'accés al conjunt i es pintarà la tanca perimetral. Mercavallès dedica 10.000 metres quadrats a la venda i 22.000 de serveis i aparcament per ser el principal proveïdor de mercats de la comarca. Hi treballen 40 empreses amb 60 parades que donen feina a unes 300 persones. És el segon mercat majorista més important de Catalunya.
Més coses. L'Ajuntament de Terrassa ha repartit 38.000 euros en diverses beques i ajuts a alumnes de centres terrassens. El lliurament s'ha fet aquest dilluns a la tarda al Saló de Plens. Els beneficiaris són alumnes de secundària i batxillerat. En total s'han repartit 37 beques, dues menys que l'any passat. L'Ajuntament reparteix més de 38.000 euros, uns 2.000 menys que l'any passat, amb beques a estudiants i subvencions de projectes educatius a la ciutat. Aquest dilluns a la tarda s'han entregat a la Sala de Plens 22 beques de 700 euros cada una per a estudiants d'una quinzena de centres d'ensenyament de secundària de la ciutat. Com en l'anterior edició, també s'han repartit 15 beques de 950 euros per a estudiants de batxillerat d'una desena d'instituts. L'Ajuntament ha repartit una beca més de 950 euros a un estudiant d'un cicle formatiu superior de l'Institut Santa Eulàlia. Per anar a estudiar a l'estranger s'han entregat dues subvencions de 1.500 euros cada una que han anat per dues alumnes de l'Institut Terrassa. En l'acte també s'han lliurat tres subvencions més d'entre 600 i 3.000 euros per a tres projectes de recerca i innovació. A l'acte, presidit pel regidor d'Ensenyament i acompanyat per representants dels grups municipals, s'ha posat de manifest que el futur és femení. De 37 beques, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, i el Roger, perdó, la mare del Roger, 8 són nois, la resta són noies. Per tant, primera conclusió, el futur té nom de dona, afortunadament. Afortunadament. No, i ho dic perquè després això no es tradueix amb la realitat, qui acaba dirigint empreses, qui forma part dels consells d'administració o qui té nivells de responsabilitats. Justament aquí tenien una gran mostra, quan jo feia l'entradeta a l'inici, deia no, això és un acte de reconeixement, però també de futur de ciutat, sobre 37, 8 nois, 29 dones. Les tres beques per a la recerca se les han portat l'Escola Joaquima Badruna pel projecte Raït d'Aventura Interescolar, un circuit de proves esportives entre centres dotat amb 3.000 euros. El segon projecte, dotat amb uns 1.000 euros, ha estat per a Tu pots fer-ho, tu ho saps fer, impulsat per l'Escola Bressol La Casona i que contempla un espai on pares i mares comparteixen reflexions. El tercer treball premiat ha estat per un taller de manteniment de bicicletes, proposat des de l'Escola d'Educació Especial Fàtima i que ha estat dotat amb 600 euros i que comparteix amb d'altres escoles del barri. En total s'han repartit 37 beques, dues menys que l'any passat, i tres subvencions de projectes, una més que en l'anterior edició, que han anat repartits tant pels centres públics com concertats de la ciutat. Us parlem ara d'una acció solidària del DoubleTree by Hilton, la Mola Hotel i l'associació educativa Campalet. Una mare i els seus dos fills, un d'ells afectat per una greu malaltia, van passar uns dies a l'hotel com a hostes d'honor. Les dues parts no descarten col·laborar en altres campanyes per ajudar a les famílies que més ho necessiten. El passat desembre, l'hotel DoubleTree by Hilton La Mola va realitzar una acció social a motiu de les festes nadalenques. Va ajudar una família a ser una mica més feliç i oblidar per uns dies la difícil situació que viuen. L'associació educativa Campalet, una entitat sense ànim de lucre, va fer de pont entre la família i l'hotel. Així, Consuelo, aturada i amb pocs recursos econòmics, i els seus dos fills, Erika, de 9 anys, i Cayetano, de 6, i a més afectat per una greu malaltia, van ser hostes d'honor durant dos dies i van gaudir de les instal·lacions i serveis de la Mola. L'hotel ha manifestat la intenció de continuar col·laborant amb l'Associació Educativa Campalet i ajudar a la difusió de la tasca que fa en favor de la integració social d'infants i joves de Terrassa. L'establiment no descarta participar en altres accions i campanyes solidàries. Doncs ara repassem l'actualitat esportiva, com cada dia ens la porta Joan Gutiérrez. Fins ara. Bona nit. Els waterpolistes del Club Natació Terrassa, Sergi Mora i Fran Sánchez, han estat convocats amb la selecció espanyola per participar en una concentració al CAR de Sant Cugat de cara a preparar el proper compromís de la Lliga Mundial, dimarts vinent a Bremen, Alemanya.
Abans, però, el natació ha d'afrontar dos partits de Lliga en tres dies. El primer d'ells serà demà dimecres, a 1:45 del migdia, a la piscina del Centre Natació Mataró. Aquest partit és l'últim de la primera volta i serà un maig incòmode pels agarencs, ja que, tradicionalment, la piscina del Mataró no se li dona bé al conjunt de Dani Nart. Només dues victòries en els darrers 9 partits disputats. Serà, doncs, una prova de foc de cara a visitar dissabte l'Atlètic Barceloneta, partit que encetarà la segona volta de la competició. Ara mateix, el natació és tercer amb 26 punts, un menys que el segon, el Mediterrani, i 4 menys que els mariners. I en futbol, després de parlar ahir de l'empat del Terrassa contra el Rubí, toca repassar com els va anar als equips agarencs de la segona catalana. La represa de la competició ens ha deixat una mica de tot. El San Lorenzo va perdre a Sabadell, la Penya San Pedro va empatar amb el Lliçà i el Sant Cristóbal va derrotar la Sabadellenca, un triomf que permet als parroquials recuperar la segona posició. I amb grans gols, com el 2-0. El Sant Cristóbal retalla distàncies amb el líder del quart grup de la segona catalana, el Tona, després de veure com els d'Osona perdien amb el castellà, mentre que els parroquials superaven per 2-0 la sabadellenca. Tot i el marcador, l'equip de Quique Castro no va oferir dissabte una molt bona imatge i el conjunt visitant, que lluita per no baixar, va mereixer com a mínim sumar. Però la falta de punteria de la davantera sabadellenca i el porter Dani del Río van evitar que els agarencs anessin per darrere el marcador. A la represa, les forces es van equilibrar. El Sant Cristóbal va avançar línies i al quart d'hora del segon temps va arribar a l'1-0. Néstor, amb una mica de sort, va veure com el seu xut, quasi sense angle, tocava el pal i entrava dins de la porteria. El gol de la sentència va arribar en temps afegit. Pinilla, que havia sortit en el segon temps, va superar Dani amb un xut de rebona. Amb aquest triomf, el Sant Cristóbal recupera la segona posició, la que dona dret a jugar la promoció d'ascens. Amb els mateixos 32 punts que els parroquials, es troben el castellà tercer i la penya San Pedro quart. L'equip de José Luis Duque, però, va perdre una ocasió clara d'apropar-se al líder al no passar de l'empat a 0 amb el Lliçà de Vall en el debut de Carlos Esteban a les files agarenques. Precisament, el davanter terrassenc va disposar de dues clares ocasions per marcar. La primera d'elles, una rematada de cap que va anar al travesser. En la segona, el porter visitant va aturar el seu xut. Abans de finalitzar el primer temps, la penya va veure com l'àrbitre anul·lava un gol de Joni per fora de joc. Els agarencs van dominar clarament la segona meitat, però no van estar afortunats de cara a la porteria. El San Lorenzo, per la seva banda, va perdre 2-1 al camp del Sabadell Nord i és 12è la classificació. I en hoquei patins, l'Esfèric no ha pogut començar l'any amb victòria a l'hoquei Lliga Femenina. Les agarenques van perdre dissabte per 2-1 a la pista del Club Patí Vilanova, un equip que fins ara no coneixia el triomf. Després d'un primer temps força equilibrat i sense gols, el conjunt del Garraf es va avançar al marcador. Clàudia Miret, als 6 minuts de la segona meitat, va culminar un ràpid contracop, el que la portera Noelia de la Penya poc va poder fer. 4 minuts més tard, Maria Figuerola va fer pujar el 2-0 en una gran acció individual. Les de Jordi Calafell, però, no va llançar la tovallola i en la següent jugada, un xut llunyà d'Alba Romaguera el va desviar a Font de Glòria per retallar distàncies. L'Esfèric, però, no va estar encertat en els últims minuts i va marxar de Vilanova sense emportar-se cap punt. Les agarenques vuitenes veuen com l'Igualada la supera a la classificació. Tampoc va treure un resultat positiu l'equip masculí de l'Esfèric, que dissabte no va passar de l'empat a 4 a casa contra el Vilafranca. Un punt insuficient pels agarencs davant d'un rival directe en la lluita per la permanència. Tot i això, el conjunt de Santi Llobet va aconseguir sumar en un partit que se li va posar coll amunt. Els visitants es van col·locar amb un favorable 0-4 quan quedava un quart d'hora per finalitzar el partit. Va ser llavors quan va arribar la reacció local. Enrique Rodríguez per partida doble, Joan Morral i Nacho Montón en el darrer segon del partit van rescatar l'Esfèric, que tot i el punt aconseguit, continua últim a la classificació de la primera catalana amb només 8 punts.
I en l'esport de la Cistella, la represa de la Lliga va portar un nou derbi local a la primera catalana masculina, el que van disputar el Club Natació Terrassa amb l'Esfèric al Pla del Bonaire. Els de Jordi Associats es van imposar a la pròrroga. Per la seva banda, el Sant Pere va perdre amb el Badruna Gràcia. El Club Natació Terrassa Bricomar s'ha endut a la pròrroga un derbi davant l'Esfèric que ha estat marcat per la intensitat però també per l'escàs encert ofensiu. Tot i la distància que els separa la classificació, el partit ha estat igualat en tot moment i no hi ha hagut, per cap dels seus equips, distàncies de més de 6 punts al marcador. Qui ha començat amb més força ha estat l'Esfèric, però ha estat el Natació qui s'ha acabat imposant al primer quart. Al segon quart, la tònica ha estat la mateixa. Els visitants han pogut obrir una petita escletxa al marcador que dos triples de Fitó i Fàbregas s'han encarregat de tancar just abans del descans. A la segona part, cap dels seus equips ha pogut aconseguir imposar el seu joc. L'Esfèric hagués pogut guanyar el partit en els primers 40 minuts si hagués estat més encertat en els tirs lliures, 4 de 9 en els instants decisius del maig. Amb empat a 64 s'ha arribat a la pròrroga, on el Natació ha estat més constant i gairebé sempre ha manat el marcador. Al final, 77 a 74. Els de Jordi Associats són cinquens a la classificació a una victòria de la promoció d'ascens. L'Esfèric és penúltim amb un partit pendent. Per la seva banda, el Sant Pere Solmaní ha perdut a la pista del Badruna Gràcia per 69 a 56 i és novè. I en categoria femenina, mals resultats per la Joventut Esportiva Terrassa. El primer equip va caure a casa contra el Viladecans, mentre que el Sínor B també perdia aquest cop el derbi davant del Club Natació Terrassa. La Jet ha perdut a casa davant el Viladecans en un partit en el que sempre ha anat a remolc el marcador. Les visitants han estat superiors gairebé tot el partit, comandades per una extraordinària Marta Guerrero, autora de 24 punts, i per Sonia Pasqual amb 17. El Viladecans ha arribat a tenir un avantatge en la primera meitat d'11 punts, que la Jet ha aconseguit reduir a 6 al descans. Les millors terrassenques han estat Helena Silva amb 12 punts i Mònica Meca i Txell Arús amb 10 cadascuna. A la segona meitat les coses no han canviat gaire. El Viladecans ha començat l'últim quart amb 8 punts d'avantatge, però en els darrers 10 minuts les noies de Jordi Segura han reaccionat i s'han apropat al marcador i fins i tot han arribat amb opcions fins al final. Al final, però, 60-64 que deixa la Jet en 8a posició a la Copa Catalunya. A la primera catalana hi ha hagut derbi local. El Club Natació Terrassa, Instituts Odontològics, ha guanyat amb comoditat la Jet B per un ampli 58-36. Un resultat lògic si tenim en compte que les de Jordi Justribó són l'equip més jove, escue, i encara no ha conegut la victòria aquesta temporada. El parcial de 15-5 del primer quart ja donava una idea del que ha acabat sent el partit, molt domini local i pèrdues de pilota no forçades de les visitants. Els millors minuts de la Jet B han arribat amb un parcial de 0-9 que només ha estat un miratge. El Natació l'ha contestat amb un 11-0 que ja encarrilava el maig a mans del descans. Amb aquesta victòria, el Natació és 8è. Terrassa estarà representada demà en la màxima competició continental de corfbol, l'Europa Cup, que es disputa a Bèlgica. L'assessoria Vallparadís, com a campió de la passada lliga, buscarà en aquest campionat fer història per al corfbol català. L'objectiu, lluitar per pujar al podi. L'assessoria Vallparadís ha marxat aquest dimarts cap a Bèlgica de cara a disputar a partir d'aquest dimecres la 49a edició de l'Europa Cup de Corfbol, competició que reuneix els campions de les 10 lligues més fortes del continent. L'equip de Miguel Ángel Tobaruela, cinquè el 2012, arriba il·lusionat a aquest campionat, ja que per primera vegada el representant català podria aspirar a pujar al tercer esglaó del podi. Els dos primers estan reservats a holandesos i belgues. I això es deu a la modificació que hi ha hagut en el calendari. Les renúncies a última hora dels campions rus i galès han propiciat que es faci una ronda prèvia, on el Vallparadís evitarà trobar-se el campió belga, el Royal Escaldis. Dimecres al migdia debutarà amb l'Schweriner alemany, a qui ha derrotat en els últims enfrontaments. En cas de victòria, a la tarda jugaria contra el Bonson francès, un rival assequible. Si el conjunt agarenc queda campió de grup, el Benfica portuguès seria dijous el seu últim obstacle abans d'arribar a semifinals. Home, seria la millor posició de la història d'un equip català en la Copa Europa Cup. Cap equip ha aconseguit el tercer lloc, ni jugant a semifinal, ni jugant a final. Bueno, sí, fa uns anys el senyor Ens va aconseguir el quart lloc aquí a Terrassa. És la millor posició que s'ha aconseguit, però bueno, ara crec que seria doncs, un somni, però que ens hem proposat d'intentar
lluitar per ell. Podem aspirar a arribar a semifinals, perquè de l'altra manera ens lluitaven directament la plaça cap a semifinals amb Bèlgica i era molt difícil. I bueno, si fem bona jornada el dimecres, ens toca enfrontar-nos contra Portugal, que a priori sempre és l'equip a batre, sempre en tots els tornejos, perquè ens guanyen ells, després guanyem nosaltres, i una mica així. I esperem poder guanyar i ficar-nos a semifinals i poder portar una medalla cap a Catalunya, que seria la història el màxim, diguéssim. Els grans hàndicaps per al Vallparadís són la falta de rodatge, amb l'aturada nadalenca, una lliga catalana que està sent molt poc competitiva, i també les baixes. La capitana de la selecció catalana, Míriam González, pateix una greu lesió i Manuel de Sousa no té el passaport per poder competir. Tot i això, l'equip terrassenc es veu amb opcions de lluitar per les medalles. Doncs, Laura, demà seguirem l'evolució del Vallparadís en aquest debut a partir de les 12 del migdia contra el representant alemany, a veure si té sort i guanyar aquests dos partits d'aquesta primera fase, i també a veure si té sort el club Natació Terrassa de Waterpolo en aquest partit que juga a Mataró a 3:15. Tot això ho repassem demà al vespre. Molt bé, demà ens ho expliques. Gràcies, Joan. Vinga, adéu. Fins demà. 12 cançons d'amor i desamor formen el disc que Juan Luis Rubio, el poeta Cuántico, presentarà a la Nova Gescava el proper dia 25. Avui el cantautor ha volgut convidar personalment l'alcalde Jordi Ballart a un concert que estarà farcit de sorpreses. El poeta Cuántico, així es coneix artísticament el cantautor Juan Luis Rubio. Nascut a Terrassa el 1975, Rubio conjuga la motivació per la ciència i la docència en un institut de Rubí amb la poesia i la cançó. Sabina, Dressler, Guerra, Serrat, Aute i tota la bona música dels anys 80 i 90 són les seves fonts. Rubio produeix els seus propis discos i s'escapa dels dictàmens de la indústria. S'autodefineix com un guitarrista que canta i en els seus treballs destaca la poesia i les lletres acurades de les seves cançons. El seu primer disc, Algo de Luz, publicat el 2009 per la discogràfica terrassenca Temps Record, va ser escollit pel cartell del Festival de Barnasants 2010 i es va presentar a la Sala Luz de Gas de Barcelona. Ara presenta Mientras te desvistes, 12 cançons d'amor i desamor, on convida el públic a desprendre's de la roba prescindible que imposa la rutina. Aquesta és una lectura profunda, filosòfica. Una altra lectura és que et pots desvestir i pots trigar una hora, una manera molt sensual de desvestir-te, que és el temps que triga el disc, no? Llavors, mentre te desvistes, pots anar sentint el disc i després ja el que facis ja és cosa teva. Aquest dimarts li ha presentat el seu darrer treball a l'alcalde Jordi Ballart. I com que sé que aquest alcalde, doncs, és una persona propera a la gent i li agrada conèixer, doncs, tot el que es fa a la ciutat, doncs vaig decidir demanar una cita per convidar-lo personalment al meu concert i donar-li un disc. Rubio presentarà el seu segon disc en un concert de la Nova Gescava el proper dia 25 a les 8 del vespre. Una banda de música, artistes convidats i moltes sorpreses per a la posada en escena. L'entrada anticipada costa 10 euros, 12 al mateix dia. Nos hizo un guiño, una farola. L'obra Tinc família ha estrenat aquest diumenge a la Sala Crespi el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. La representació ha anat a càrrec de la companyia La Tropa Teatre de Vilassar de Mar. Aquesta ha estat la primera representació de les 12 obres previstes que es veuran durant cada diumenge dels pròxims dos mesos. L'edició número 41 del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre ja és en marxa. Aquest diumenge arrencava una nova edició del certamen teatral i ho feia amb la comèdia de Jou Di Pietro, Tinc família, a càrrec de la companyia La Tropa Teatre de Vilassar de Mar. La trama de l'obra gira al voltant de Nick, un jove solter d'una família d'immigrants italians a New Jersey i la relació que té amb els seus quatre avis. Aquesta ha estat la primera representació de les 12 obres previstes, dues de les quals fora de concurs, que es veuran durant cada diumenge dels pròxims dos mesos. L'edició número 41 del Premi de Teatre que organitza el Casal de Sant Pere acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. Aquesta edició manté els premis als tres millors muntatges dotats amb 400, 300 i 200 euros, a banda de la resta de reconeixements del públic i els millors actors i directors. Les representacions es fan cada diumenge fins al 29 de març a les 6 de la tarda a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere. Des de fa 9 anys, les entrades costen 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, socis i jubilats paguen 8 euros.
Doncs amb aquest apunt teatral ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i que també ens podeu seguir a través del Facebook, el Twitter i el YouTube. Gràcies per ser-hi un dia més i tornem demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé, molt bona nit.